La penúltima, un programa que serveix per convalidar la comprensió lectora del Marca en Marxa. I ara és el moment de rebre la secció que els nostres oients poden aprofitar per comprovar si és certa... Torno a començar, no, millor? I ara és el moment de rebre la secció que els nostres oients poden aprofitar per comprovar si és certa la llegenda urbana que diu que si poses els dits a l'endoll t'electrocutes, descobrir que a tu i a Albert Rivera us agraden les mateixes cançons, aquelles que diuen Put your hand in the sky, o fer... no he fet l'entonació fatal. O fer una excursió a la botiga de roba que hi ha al teu poble i calcular a quan ha de vendre la cocaïna per seguir amb el negoci obert. La penúltima, a domicili! Hola a tothom! Hola. Què passa? Gràcies per aquests ànims. Doncs sí, Fran, l'altre dia vaig entrar en una botiga d'aquestes i a la dependenta es va espantar. Tant de temps feia que no hi entrava cap client. Això, que ella mateixa havia provat la mercancia. Ja saps què diu en Billy? A bon nas, bon compàs. Per compàs el que marquen ells amb la mandíbula. Vinga, va. Deixem-nos d'històries i anem a escoltar la trucada d'avui. Som-hi! En aquesta ocasió jo tenia un objectiu clar i m'he deixat de subtileses per aconseguir-lo. Tot i això, m'ha costat força. Bona tarda, digui'm. Truco d'un programa de ràdio que es diu La Penúltima, que li podria fer una pregunta. Una? Sí. Vinga. Quin tipus de sèrie li agraden? Pues històriques. Ha dit històriques? Sí, que tingui alguna cosa d'història m'agrada. I Juego de Tronos, que vostè la coneix, aquesta sèrie? No, no he vist mai la vida. I no té curiositat? No. Quin tipus de sèrie li agradaria que fessin? Històrica. I vostè consideraria Juego de Tronos com històrica? No. No. Nosaltres estem fent la nostra pròpia radionovel·la. Ui. Hola, bona tarda. Hola, bones. Truco d'un programa de ràdio que es diu La Penúltima, que li podria fer una pregunta ràpida. Sí, home, senyor Barrabeig. Com? Senyor Barrabeig. Qui és el senyor Barrabeig? Que no ets tu. No. Ah, vale. Digui. Quin tipus de sèrie li agrada? Tipus vikingos. Vikingos. Molt semblant a Juego de Tronos, no? No sé, Juego de Tronos no l'he vist. No l'ha vist? Miri, jo sempre he tingut la il·lusió de fer Juego de Tronos al programa, però ningú me la demana mai, i per això avui ho estic forçant una miqueta. Vostè podria fer veure que és una gran fan de Juego de Tronos? Sí, i tant. Doncs vinga, li torno a demanar i vostè em diu Juego de Tronos, m'encanta, és fenomenal. Vinga, va. Quin tipus de sèrie li agraden? Home, doncs com Juego de Tronos, que és el millor que hi ha a la vida. Oh. Sí, home, sóc fan, número 1. És una passada, una passada. Si li sembla, agafem la seva proposta i fem el Juego de Tronos al nostre programa. I tant, sisplau. Sí? Molt bé, I tant. perfecte. Moltes gràcies. Adéu. Que vagi bé. Bé, com heu escoltat, no fa falta enganyar la gent, només manipular-la fins que et donen la resposta que tu vols. Gràcies, Judici del Procés i Periodista de Telecinco. Aquesta lliçó l'he pres a vosaltres. Dit això, algun comentari de l'enquesta d'avui? No, doncs vinga. Anava a dir que jo penso que més gent veia Juego de Tronos. Exacte. Potser és un petit reducte, no? Ja saps que jo sempre tinc molta mala sort i mira, em vaig anar a trobar amb les persones que no miren Juego de Tronos. Potser és l'hora que truques, no? Que la gent només hi ha veient... Ui, no sé parlar! Aviam, Marc, si te'n surts, vinga, jo t'ajudo. Gent gran, potser? Exacte. Vale, doncs... Sí, perquè el senyor Barrabeig té pinta de tenir una edat ja. Era com, senyor Barrabeig, de la ràdio, de no sé quina ràdio, m'està gastant vostè una broma. Suposo que dec tindre una veu molt comuna i aquesta dona doncs m'ha confós. Oh, t'imagines trobar-te un tio que es diu senyor Barrabeig que parla igual que tu? Ja t'és super loco. M'hi portaria millor que amb el meu germà. Perfecte, doncs, el 15 d'abril s'estrena l'última temporada de Juego de Tronos, però aquí a la penúltima ens avancem i en fem la nostra pròpia versió. Tot seguit, la sèrie que ha matat a tanta gent que a la batalla final, per collons, han de lluitar contra gent morta. Passió pels festucs! Passió pels festucs. Capítol 11. The winter is here i no hi ha festucs al rebost. 23 anys d'estiu i primavera i ens toca lluitar durant l'hivern. Quina mandra. Tothom sap que els cops fan més mal amb el fred i que jo sóc més fràgil que la pell d'un leprós. Capità, capità! Hola, camarada.
Tu seràs el meu escuder? Sí, senyor, sóc en Patrici, per servir-lo. Ja m'he encarregat de canviar les seves monedes d'or per un grapat de petxines molt xules, de greixar la seva capa i de llimar-li el cavall. Carai, després perquè diguin que la quinta del biberó no és eficient. Et felicito, fill. De fet, senyor, jo pertanyo a la quinta dels nens del bosc de veu insuportable. La quinta del biberó va morir tota en aquella tràgica missió per treure les claus de darrere de l'armari. Ai, qui s'hagués pogut imaginar que allà darrere hi havia 223 ballestes carregades? Ningú, senyor, però vau tenir 223 oportunitats per comprovar-ho. Sí, en fi, tots som humans. Fins i tot quan em serveix d'excusa per no assumir els meus errors. Té raó, vinga, no pensi en aquestes coses tan funestes. Tingui. Gràcies, petit escuder. Olorar les robes interiors de les meves criades sempre em dóna forces per seguir lluitant. Anem a preparar la batalla, Vailet. Benvingut a la reunió, senyor Narcís, fill de Jordana i Monzó, príncep legítim de les terres de Ponent, alliberador de gats domèstics i assassí de la llengua escrita. Un plaer, senyor capità, l'informo. Ja fa 2 dies que els nostres soldats practiquen el canibalisme. La part positiva és que aquesta vegada només ho fan amb aquells que han mort per congelació. Perfecte. Ara, vostè, senyor Robert, fill de Domènec, i Domènec, cap de l'exèrcit de Coloms, observador impassible de la fam i la pobresa i guàrdia nocturn del club Conill Vermell. Sí, senyor. La situació és la següent. No tenim armes per tot l'exèrcit. Tot i això, alguns soldats han accedit a deixar-se les ungles llargues i afilades per lluitar. M'agrada la seva valentia. Aquests els posarem a la primera fila, per despistar. Per cert, el tema del drac que té l'exèrcit enemic? Ningú en sap res, senyor. Així m'agrada. Un exèrcit desinformat és un exèrcit feliç. Dit això, demà serà el gran dia. Sí, senyor! Important, aquesta nit no us oblideu de rebre un objecte valuós de les vostres dones, perquè caigui a càmera lenta mentre vosaltres moriu. Ha dit objecte valuós? Doncs li demanaré a la meva dona que em torni una targeta de crèdit. Espero que siguis el primer a morir, Robert. Més tard, a la tenda del capità. I've heard people say that. Hola, capità. M'heu fet esperar molt. Una altra vegada jugant a espases amb els teus amics? Estava preparant la batalla de demà, Juliana. Vinga, treu-te aquesta armadura tan pesada que tinc ganes de guerra. Ara mateix. 43 minuts després. I per últim, la coquillera fora. Juliana, ja ha acabat de treure-m'ho tot. Juliana? Sí, estic aquí. Vinga, capità, empela'm fins que em surti el pal per la boca. Ah, que dura que és. No com la teva llança. Ja, és que tinc una malaltia que fa que només se m'aixequi davant d'homes despullats, semi-despullats o fins i tot abrigats. Vaja, anem a donar un vol i juguem al joc de mort o adormit. Vinga. Fills de les terres de Nàrnia, sóc el capità William Palace i sóc aquí veient a un munt de cares conegudes. Aquí, desafiant a la tirania que no ens deixa menjar els pocs festucs que queden. Heu vingut a lluitar com a homes lliures, perquè sou homes lliures. Què faríeu sense llibertat? Lluitaríeu? No! Si lluiteu, potser morireu. Fugiu i viureu. Però tingueu en compte una cosa, els que lluiteu i sobrevisqueu. Us deixaré sortir a la pel·lícula que es faci d'aquesta guerra. La veritat... No volia fer aquesta merda, per un motiu tan absurd. I us penso cobrir d'or la resta de les vostres vides. Sí! Senyor capità, no és una promesa molt generosa? Sí, però com a molt m'han sentit els 50 primers homes i tots moriran, per tant. Faré son feina amb els vostres cervells, cabrons! Fabricaré matalassos amb els vostres cadàvers! Us trinxaré tots els turmells malparits! Només espero que no se'm mengi el drac. Conjunt d'escenes en plans curts perquè els espectadors no s'adonin del ridícul que fan els extras intentant lluitar, fins que... Patrici, digue'm, on t'han tocat? Capità! Espavili,
Espavila, Patrici. Espavila. Tranquil, capità, l'espasa només m'ha fet un petit pelat al braç dret. Ja, tot i això, amb el coneixement mèdic d'aquesta època, segurament t'hauran d'amputar el braç i la cama. Com? Ara seràs un puto tollit. Segurament et cremaran viu perquè no siguis una molèstia. Vaja, tot i això, vull que sàpiga que no em penedeixo d'haver lluitat pels meus ideals, per vostè i pel meu país, senyor! Ets un fiera, Patrici. Encara no has apuntat el teu fill a l'exèrcit? A què esperes? Ai, és que serà el primer cop que marxa tants dies fora de casa i potser li costa dominar un AK-47 i no li agrada el menjar que li donen. I sí, a les nits recorda les cares de la gent que ha liquidat. No serem allà per ell. Potser se li fa una muntanya, no? Te'n diu a sobreprotegir-nos. Però l'exèrcit també. Segur que s'ho passaran bé. L'exèrcit et canviarà per sempre.